Al llarg de tota la setmana passada se comentava que el guanyador del partit entre el València i el Depor podria ser, en un tant per cent elevat, Toni Galindo, el campió de Lliga. Ha guanyat el València. Fins ahir, tant el València com el Deportivo eren els únics equips que depenien d'ells mateixos per a ser campions. Avui dilluns ja podem dir que el València és l'únic equip de la Lliga de Primera Divisió que depèn d'ell mateix per a proclamar-se campió. I si el València afronta els 3 partits que li queden amb la mateixa actitud que ahir, la Lliga no es pot escapar. Ahir al Mestalla un equip anà per l'empat, el Deportivo, i un altre isqué per la victòria, el València. A més, ho va aconseguir amb la sort dels campions. La pressió no va afonar ni de lluny el València, que no tenia més remei que guanyar per a continuar presumint de lideratge. Van eixir disposats a manar, per als de Mestalla van ser el valor, les ocasions i la casta. Més d'un sobresalt s'endugué Molina, però no hi havia forma d'encertar entre els pals. Cañizares també va veure les orelles del llop 2 voltes. Primer en este atac en què Macai deixa escapar el gol. Després d'este xut del Kili, que va encendre Mestalla, arriba la segona oportunitat clara del Depor. Sort que Sergio no va veure Valerón desmarcat. El València va prendre nota del toc d'atenció i va anar a mort per la victòria. Baraja ho intenta en este llançament de falta. La primera part es va despedir amb polèmica. Rufete reclamà penal, però l'àrbitre considera que s'havia llançat a la piscina. La segona part arrencà amb intensitat i el que podia haver sigut el gol de la nit, però la genialitat de Baraja topa amb la fusta. En la següent aproximació en perill a l'àrea deportivista, de nou el València reclamà penal a Rufete. El gol no acabava de caure i la tensió creixia per moments, més encara després que el Depor perdera la millor oportunitat per a marcar. L'1-0 va aparèixer en el minut 70. Una falta treta per Aimar la desvia d'Usher a gol. Ja no se'n va veure més a Mestalla, però les polèmiques encara no havien acabat. Místar reclama penal en esta acció i Aimar en esta altra. La verdad es que el triunfo es muy importante porque, bueno, esa diferencia de puntos, si somos capaces de mantener el ritmo, pues va a ser insalvable. Y efectivamente, pues ahora mismo es un mano a mano con el Madrid, sin descartar, porque si tropiezas la semana siguiente tienes que estar otra vez haciendo números, ¿no? Pero sin descartar a nadie, y yo creo que sí que es un paso para afianzarnos arriba. La posibilidad de un penalti a Valerón, pero yo creo que lo que tengo que generar es que creo que la falta del gol no es falta, o se anticipa Scaloni, desde mi punto de vista, y esa es un poco la única objeción. Potser tindrà raó Javo, i esta acció de Scaloni al Kili no seria falta. Però si analitzem esta caiguda de Rufete, o esta altra de Mista, o l'entrada de Naivet Aimar, també podria haver xiulat algun penal Mejuto. Quant al joc, el València busca el triomf des de l'inici i el Depor que especularà amb el marcador inicial. Que crec que han vingut a empatar i s'han emportat un resultat negatiu perquè crec que nosaltres hem controlat el partit y creo que el Deportivo ha creado muy poco de perill y creo que ha sido una victoria merescuda. Ellos han venido a intentar empatar o bueno, si nos podían coger en alguna contra poder ganar el partido, pero nosotros de primer minuto hemos salido por el partido. La primera parte hemos tenido 3 o 4 ocasiones claras y bueno, quizás el gol ha venido en la jugada menos clara, pero bueno, a veces es bueno también el meter goles así, ¿no? Un gol que col·loca Aimar com a pichichi del València juntament amb Salva, Mista i Rufete. Ara queden 9 punts en jocs perquè acabe la Lliga y el equipo de Rafa Benítez depèn d'ell mateix per a ser campeón. Nosotros sí somos optimistas, pero falta mucho, ¿no? Hasta el día que ojalá nos toque ser campeones, nadie se lo va a creer. Lo mejor que puede ocurrir a uno que depende de ti mismo y la verdad que la tenemos en nuestro alcance, 2 partidos en casa, 1 fuera y la verdad que yo digo que si no la ganamos es que la ha perdido Valencia, no porque la ganan otros. L'únic contratemps per al València ahir va ser la targeta vista per Curro Torres que li impediria jugar contra l'Espanyol. La trajectòria del València en la Lliga és el comentari al carrer, opinions per a tots els gustos i quasi totes elogiant el gran favorit per al títol de la Lliga. De l'equip de Rafa Benítez s'ha parlat fins i tot este matí en la cimera euromediterrània. En un desdejú amb periodistes, el president de la Generalitat, Eduardo Zaplana, s'ha referit al triomf del València i també ha tingut un record amb el Villarreal. Felicitar al presidente del Valencia por el partidazo de ayer del Valencia, justo y merecido, y cruzar los dedos para ver si podemos seguir felicitándote 3 domingos más. Y quiero también darle toda la moral que seguro que le va a acompañar la suerte al presidente del Villarreal, que también estaba por ahí hace un momento, ahora no lo veo, porque donde hay que ganar, porque sí se ayuda, aunque ya ese no es enemigo, en Barcelona, no sé si es el sábado o es el domingo, y ahí se acaban todos nuestros males.
No hi ha dubte que Mestalla s'ha convertit en un fortí inexpugnable per als seus rivals. L'afició està jugant un paper determinant en este tram final de la Lliga. Ahir, abans que el baló començara a rodar, els de Rafa Benítez ja tenien un clar avantatge sobre el rival. L'eixida al camp va ser impressionant, però ja des de molt abans es respirava un ambient de triomf a les rodalies del Mestalla. ¡Gánalo! ¡Gánalo! L'eufòria es va contindre durant un minut. Don Julio de Miguel escolta ahir des del cel un dels silencis més commovedors que ha guardat este estadi. Les moltíssimes ocasions cerrades en la primera part dugueren a la grada molt a prop de l'infart. Rodríguez Zapatero i Joan Ignasi Pla no s'ho podien creure. Tampoc Ortín ni Rita Barberà. Però Mestalla continua espentant als seus i demanant a Mejuto que assenyalara algun dels penals. El tant guanyador havia d'arribar en un moment o un altre. Rubén Baraja estigui a punt de marcar el gol de la Lliga. Però hagué de ser Pablito qui desatara la bogeria de l'estadi. Amb el gol de la victòria i accions com esta, el públic va despedir de peu el seu ídol. El xuli final acostà el títol de Lliga a una afició que ja l'acaricia. Ningú volia abandonar el seu seient. La plantilla acaba agraint als seus el suport incondicional. Amb esta afició és més fàcil lluitar pel campionat. Bon humor i relaxació en l'entrenament del líder, sobretot els titulars, que s'han exercitat suaument per a recuperar els músculs de la batalla d'ahir a Mestalla. Un dels més destacats, Rubén Baraja, ha advertit sobre els perills de l'eufòria. Yo creo que la gente es normal que la tenga, porque hace 31 años que no se gana una liga y lógicamente ven que hay posibilidades, que está cerca, ¿no? Es evidente que ahora faltan 3 partidos y tenemos muchas opciones, pero creo que nosotros somos los que tenemos que mantener un poco la calma y pensar que lo más importante es el partido a partido y ahí es donde vamos a tener nuestras opciones.